Jo sóc la Cecília Bayo, membre del grup de mares i pares Impulsor Amics Net del treball sobre el desembarcament de les Big Tech i la problemàtica de la sobirania de dades a les escoles. Avui us presentem DD, que és l'eina àgil de codi públic, auditable i interoperable per a la digitalització democràtica de l'educació. El 2019, a Amicsnet, vam dissenyar el Pla de Digitalització Democràtica de l'Educació, que inclou, entre altres coses, el DD, que és bàsicament una infraestructura educativa digital integral, pionera, que agrega eines de software lliure i auditable consolidades en una única suite, amb la sobirania de dades i els drets digitals de la comunitat educativa com a principal objectiu. Per entendre la intenció d'aquest projecte, destaquem alguns conceptes clau de l'eina DD. El primer d'ells és la integració i la usabilitat. Utilitzem eines preexistents, no inventem la roda, sinó que el que fem és integrar-les i millorar la seva usabilitat perquè el professorat no hagi d'enfrontar-se a noves corbes d'aprenentatge que es poden evitar. Auditabilitat. Per saber el que succeeix amb les nostres dades i continguts, hem de poder examinar el codi i el codi ha de ser auditable, característica que només permet el programari lliure. Un altre concepte és el de codi públic. Seguim el principi de public money, public code, diner públic, codi públic. El software, entenem, finançat públicament, ha de posar-se a disposició de tothom. Un altre concepte, sobirania de la comunitat educativa, les dades personals, els continguts, les comunicacions i totes aquelles informacions digitalitzades dels nostres fills i filles, del professorat, de les famílies i de tota la comunitat educativa del centre escolar, han d'estar custodiades en servidors que decidim i monitoritzem nosaltres. I finalment, interoperabilitat. Fem possible les migracions i les integracions entre eines perquè els centres educatius puguin decidir de debò la infraestructura digital que volen i puguin trencar amb el monocultiu de la multinacional tecnològica al que s'han vist lligats des de l'any 2010. I tot això, per què ho fem? Doncs en primer lloc, per lluitar contra la datificació, és a dir, contra l'ús de les dades de la comunitat educativa com a matèria prima dels serveis predictius de les grans corporacions tecnològiques. En segon lloc, ho fem també per lluitar contra una escola i una educació captives que incentivin el monocultiu tecnològic, que facin de prescriptores de productes comercials i que es converteixin en mediadores i legitimadores d'una visió d'internet i del món digital única. I finalment, ho fem per lluitar contra la idea d'inevitabilitat i de determinisme tecnològic corporatiu que ens fa creure que només les grans corporacions poden decidir el disseny del nostre futur digital. Creiem fermament que els sentits i els usos de les tecnologies digitals els definim les societats i les persones. L'Ajuntament de Barcelona amplia ara el seu suport perquè el pilot del DD, que inclou capacitació, acompanyament i serveis tècnics personalitzats, pugui ampliar-se a més centres educatius i formatius de la ciutat i per culminar el seu desenvolupament. Des de que el 2019 Amicsnet vam començar aquesta feina, són molts els centres educatius, les AFA, AMPA, els docents i les famílies que han contactat amb nosaltres preocupats pels drets digitals de la comunitat educativa. Durant aquesta setmana, en el Canòdrom Ateneu d'Innovació Digital i Democràtica de Barcelona, estem realitzant tallers de formació sobre el DD i sobre el Pla de Digitalització Democràtica de l'Educació, als quals s'han inscrit prop de 250 persones i entitats de Barcelona, Catalunya i d'arreu de l'Estat espanyol. De tota Catalunya, per exemple, ens han contactat 40 instituts, 14 dels quals són de Barcelona, 25 escoles de primària, 9 de Barcelona, més de 30 entitats vinculades a l'educació, la FAC, evidentment, que ens ha donat suport des del principi, escoles de música i d'altres especialitats, moviments de renovació pedagògica, serveis tècnics educatius i també una desena d'entitats d'àmbits de fora de l'educació, com de l'ecologia o de la cultura, una desena d'investigadors i molts altres perfils. I de fora de Catalunya ens han contactat del País Basc, amb qui començarem a treballar en breu, de Mallorca, d'Andalusia i d'altres comunitats. Per acabar, una darrera idea. La societat està preparada. Tenim la necessitat i ho hem vist amb l'interès suscitat per tot això. I hem demostrat que aquí a Catalunya tenim el talent i el know-how tecnològic
quilòmetre zero per desenvolupar tecnologies capdavanteres en funcionalitats i, sobretot, i el que és més important, en democràcia. Moltes gràcies. Li passo ara la paraula a la Simona Levi. Hola, bon dia. Doncs jo explicaré una mica la progressió des de que el 2019 vam dissenyar aquest pla de digitalització democràtica de l'educació i després com aquest pla ha pogut veure la llum gràcies a la intenció de l'Ajuntament de Barcelona. Doncs soc Simona Levi, soc coordinadora d'XNET, Institut per a la Digitalització Democràtica, existim des del 2008. XNET ha dissenyat i oferit aquest pla de digitalització democràtica per l'educació a l'Ajuntament i és actualment la coordinadora de l'execució del projecte. Avui és un dia important. Com veieu, des d'aquí, des de Barcelona, avui presentem l'inici de la reconquesta digital d'Europa i us asseguro que no exagero. I ara us explicaré per què. I en tot cas, no és només això. Per a XNET és important continuar defensant la democràcia del futur, que és la col·laboració no jeràrquica, sinó al servei d'objectius concrets entre la societat civil activa que té solucions i les institucions que poden fer-les operatives. Les tasques dudes a terme per crear DD és un exemple d'aquest cercle virtuós. DD veu la llum avui perquè les famílies han detectat el problema. XNET ha dissenyat les solucions i aquest treball es va sumar la intenció de l'Ajuntament de Barcelona, que ha reconegut la utilitat del nostre pla de digitalització democràtica. Per la banda de la societat civil hi ha doncs XNET, les famílies, la FAC aquí present i els centres que formen part del pilot. Aquí tenim les directores i les referents TIC de les escoles Montseny i Baixeres de Barcelona, que han dut a terme una tasca constant de testeig de l'eina. En el seu nom dic el següent. Forma part d'un pla pilot, comporta un esforç dins d'una situació ja molt difícil en l'àmbit educatiu per la pandèmia. Però veiem clarament els resultats en la forma que ha pres l'eina i sabem que l'esforç que estem fent ara s'estalviarà als propers centres que l'implementin i serà beneficiós per al futur d'una educació democràtica. Totes elles són aquí a la vostra disposició per a la pregunta després de la roda de premsa. I per últim, descobrim qui són aquestes persones, les empreses desenvolupadores, ISAR VDI i 3i.punt de Barcelona, amb un gran talent, realment hi ha un increïble talent a Barcelona de tecnologia bona, i doncs ISAR i 3i.punt amb talents i fins i tot amb genialitat innovadora s'han deixat la pell i han treballat en menys d'un any una alternativa real per una digitalització dels serveis públics auditables i el servei de les persones. Per la banda de les institucions, a part de l'empeny polític del tinent d'alcaldia Joan Subirat abans, Jordi Martí després, de la tinenta Laia Bonet, del regidor Pau González aquí present i del regidor Marc Serra i del Consorci d'Educació, van a ser crucials la intervenció de la Direcció d'Innovació Democràtica de l'Ajuntament de Barcelona d'Arnau Monterde i el seu equip, que van ser qui van a venir a buscar el projecte i van fer el seguiment constant juntament amb el comissionat d'Innovació Digital, Michael Donaldson, i el seu equip també aquí presents. També és important ressaltar la rellevància del fet que aquí presents o online hi ha moltes altres institucions interessades per aquesta feina i que han vingut a conèixer-la de primera mà. Per a no mencionar-les tot, hem fet circular un llistat, però estem parlant de tres direccions generals de la Generalitat, la Diputació de Barcelona, la Coordinació de Serveis Universitaris de Catalunya, el Síndic de Greuge i l'Autoritat de Protecció de Dades de Catalunya o la Digital Future Society, entre altres. Tornem a l'eina. Les característiques diferencials respecte a les Big Tech, que fan de DD una eina per garantir l'autonomia, la pluralitat tecnològica sobirana i democràtica, seran ara exposats per als companys més concretament. En resum, les més rellevants són les següents. 1. Com hem dit, és una infraestructura integral en codi obert amb gestió unificada i el temps personalitzable i interoperable, molt important. Això és per garantir el respecte a la llibertat d'elecció de qui la fa servir.
Dos, és instal·lable en servidors propis i comercials, però permetent el control directe de les dades i continguts. O sigui, el que s'entén normalment com a seguretat dels servidors, nosaltres afegim també el respecte del dret de les persones, altres drets de les persones, com ara la presumpció d'innocència i la inviolabilitat de les comunicacions, coses que normalment no són requisits contractuals dels servidors, amb greus prejudicis per als drets de les persones usuàries. I no menys important, hem generat diversos manuals d'ús, els més rellevants dels quals el que permet definir els protocols perquè la comunitat educativa entengui que la protecció de les dades li és beneficiosa i la pugui aplicar amb el seu avantatge. Proveiem doncs plantilles amb els avisos legals, els mòduls d'autorització d'activitat i els contractes amb proveïdors externs, tot elles des de la perspectiva dels drets humans de la comunitat. Doncs, conclueixo, el prototip en marxa li resta un repte per tancar, com l'automatització d'alguns components i superar la fase beta d'algunes de les funcionalitats d'interoperabilitat. Com mencionat, la culminació del desenvolupament es durà a terme aquest any gràcies a l'aposta de l'Ajuntament per l'eina. En tot cas, la infraestructura digital DD ja funciona i ja acompleix des d'ara els objectius d'una digitalització democràtica. El que presentem avui és una peça del Pla de Digitalització Democràtica de l'Educació dissenyat per Xnet i no només un prototip d'una eina. És la posada en pràctica del que des de la política europea i de l'Ajuntament es comença a intuir, és a dir, el disseny d'una digitalització que parteix dels drets humans i no els inclou com un component al que se li pots donar on o off. De fet, el Parlament Europeu ens va encarregar a Xnet un informe partint d'aquesta experiència pilot del que ho parlarem properament. Avancem cap a una transformació digital amb la sobirania de les persones en el centre i sí, avui aquí, des de Barcelona, comença la reconquesta digital d'Europa. Dono pas a Isari Tresipunt per a la demostració tècnica de l'eina. Moltes gràcies. Bon dia, sóc l'Alberto Larraz, d'Isari UBDI, i ella és en Pau Plana, de Tresipunt. Podeu donar pas al vídeo que passarem a continuació? Hem desenvolupat aquesta eina, que es diu DD, integrant diferents projectes de software lliure molt consolidats. La innovació que aporta aquesta solució és fer que totes les aplicacions treballin en equip. Aquí teniu el ventall de software que hem integrat. Moodle és l'eina de gestió d'aprenentatge que es fa servir arreu del món per universitats i molts centres educatius, amb més de 160 milions d'usuaris registrats i traduït a 120 idiomes. Nextcloud és un gestor de fitxers i aplicacions al núvol que s'integra amb un editor online i col·laboratiu, l'OnlyOffice, també disposa de calendari o de correu electrònic. Aquest gestor el fan servir diferents institucions, com el Ministeri d'Interior de França. BigBlueButton és una eina de videoconferència de programació lliure pensada específicament per l'entorn educatiu. Per exemple, el professor té el control de la pissarra virtual i pot fer sales separades de treball. Es fa servir a moltes escoles d'Alemanya. Finalment, el WordPress és l'eina que es fa servir per dissenyar webs i és al darrere de moltes de les webs on naveguem habitualment. Ara explicarem algunes de les característiques diferencials del DD respecte a les eines comercials més utilitzades per aconseguir que sigui una eina integral per a l'educació. 1. S'han fet desenvolupament a mida enfocats a una gran usabilitat de la suite. S'ha simplificat el comportament de les eines i la corba d'aprenentatge és molt petita respecte a les suites comercials més utilitzades. També es poden personalitzar ítems del menú, colors, imatges. 2. Hem muntat un gestor d'identitats i hem centralitzat la gestió d'usuaris amb una aplicació que permet replicar l'estructura d'alumnes, professors i grups d'altres entorns. 3. Tots els sistemes es despleguen amb contenidors. Aquesta tecnologia ens ha permès oferir tots els serveis amb facilitat i fent que sigui reproduïble. Això permet, a més, que aquests programes siguin fàcilment intercanviables per altres. Finalment, la suite
incorpora un proxy perimetral i monitorització per poder oferir seguretat i suport a les instal·lacions. DD funciona en qualsevol navegador. S'escriu la URL amb el nom del centre i apareix la pàgina de login. En aquesta hi posem el nom d'usuari i accedim a l'aplicatiu. Aquí trobem el menú desplegable, on a la part superior trobem les aplicacions que venen per defecte de les que hem proposat i la part inferior és adaptable a les que esculli cada centre. Per aquesta demostració mostrarem només les més rellevants. El primer botó al que podem accedir és el llistat d'aules que ja estem veient. En aquesta pàgina hi ha el llistat de cursos. Per cada un d'ells hi tenim informació extra de les que venen habitualment, com els professors que hi ha o en quin rol hi estic matriculat. Per petició de la comunitat educativa, hem afegit diverses funcionalitats com els botons per accedir ràpidament a l'avaluació de tasques pendents i a les tasques que tinc per entregar com a alumne. Hi ha un botó d'accés ràpid a la creació d'un curs, on només posant el nom i la categoria ja el tenim creat. Per assegurar-ne la interoperabilitat, hem afegit un importador des de Google Classroom cap a DD mitjançant un fàcil assistent. Ara accedirem a dintre d'una aula, que és una modificació de model millorant la usabilitat i l'experiència d'usuari. A la columna de l'esquerra hi tenim el llistat de temes de l'assignatura i accessos directes on hi destaca l'accés a les videoconferències que es creen automàticament per cada aula. A la part central del tauler, el professor pot crear missatges directes a un alumne en concret o a tot el grup. I mitjançant les pestanyes de la part superior es pot navegar fàcilment cap al contingut, ordenat per temes, les tasques a realitzar ordenades cronològicament i un espai general on hi trobarem activitats transversals del curs. Tornant al menú, el segon accés que hi trobarem és el núvol, on hi trobarem els fitxers online, com documents de text, fulls de càlcul, enquestes, formularis i fins i tot un pad. Evidentment, aquest espai s'hi pot accedir directament des de les aules. Com podeu veure a la dreta, podem donar accés a altres usuaris i gràcies a la gestió de grup centralitzada que hem afegit a aquesta suite, també als companys de classe i de grup. Obrim un document d'exemple. Naturalment, totes aquestes eines permeten l'edició online col·laborativa i en temps real. Una altra opció destacada al menú és l'accés als espais web, des d'on mitjançant plantilles i gràcies al WordPress podem crear pàgines web. Gràcies a la gestió de grup centralitzada que hem afegit a DD, aquestes pàgines molts centres les utilitzen per mostrar els resultats dels seus projectes. Al menú hi ha més eines, com per exemple el calendari, correu electrònic, videoconferències amb BigBlueButton, que ja n'hem parlat abans, i altres. També podem accedir a l'administració centralitzada d'usuaris i grups, que ja hem mencionat anteriorment, i que s'hi accedeix amb permisos de gestor. Aquesta eina és molt important i permet importar tots els usuaris des d'altres plataformes, altres bases de dades, i gestionar de manera centralitzada grups, personalitzar totes les aplicacions, modificant-ne els colors, les imatges de fons i logotips, i sobretot agregar accessos a altres aplicacions i futures integracions que puguem fer amb el DD.